Hola, bon dia. Un dia més estem aquí amb una nova activitat. Mireu, avui farem glaçons, però atraparem elements de la natura, els glaçarem. Per fer-ho necessitem glaçoneres, que segur que en teniu per casa, i elements naturals, elements de la natura, que tingueu a prop, perquè ja sabeu que no podem sortir de casa. I també un got ple d'aigua. Vinga, som-hi! Mireu, podeu buscar coses que tingueu per casa, o en el meu cas jo he sortit al jardí i tenia alguna floreta, unes tarongines, pedres, algunes fulles, i la petxina ja la tenia per casa i aquesta pinya petita també. Però podeu agafar tot el que tingueu per casa, perquè ja sabeu que no podeu sortir. Podeu agafar, doncs, algun tap de suro o algun cargol de metall. Tot el que se us pugui ocórrer, que sigui més aviat petit perquè càpiga dins la glaçonera. D'acord? Bon dia, com esteu? Bé, avui farem una experimentació amb glaçons. Per fer-ho, doncs, necessitarem tot d'elements que us he ensenyat abans per posar dins dels motlles dels glaçons, i sobretot aigua, per després poder-ho congelar. Doncs començarem. Agafarem una floreta, la posarem al motlle, una mica gran, i li posarem una miqueta d'aigua. Molt bé. I així amb tots els elements. Anem posant. Doncs bé, això és tot. Ara hem d'esperar a congelar-ho. Adéu! Hola! Com esteu? Mireu, ara ja ha passat un dia i ja s'ha congelat tot el que vam posar. Ho veieu? Aquí, mireu. La pinya, la gla, estan congelats. Les tarongines, també congelades. I la flor i les fulles. Doncs ara el que hem de fer és treure-ho del motlle. Jo aquesta activitat la faré sobre la taula de llum, però si no teniu taula de llum no passa res. Ho podeu fer en una safata i jugar sense la llum. No hi ha cap problema. Mireu, aquí tenim el primer glaçó. La flor i la fulla estan aquí, atrapades pel gel. Així anirem traient tot i cada una de les glaçoneres. Les anem traient, totes fora, i les posem a la safata. I aquí els glaçonets petits. Sí? També els anem traient. Mireu, les boletes d'hidrogel estan aquí, no es veuen gaire bé, però estan aquí. Glaçats. Després vaig fer un de color blau. Vaig posar colorant alimentari, però també podeu posar una mica de pintura. Després no us ho mengeu, Una tarongina glaçada. Altra, la pedra, la fulla i una altra pedra. Mireu, que bonica. Està aquí, atrapada pel gel. I així és com queda tot, ho veieu? Doncs ara el que hem de fer és intentar que es descongeli.
Com ho podem fer? A veure, teniu alguna idea? Penseu que les nostres mans, a veure com estan. Estan molt fredes o estan una mica calentetes? Segur que les teniu una mica calentes. Aleshores, si agafem un glaçó i el comencem a acariciar, se'm van mullant les mans. Això vol dir que estic desfent el gel. I si desfem el gel, aconseguirem el que està atrapat aquí dins. D'acord? Doncs ara posaré la taula de llum i veureu l'efecte que fa. Ara us ho gravaré de prop perquè ho pugueu veure. D'acord? Adéu, que gaudiu molt! Doncs mireu, aquí tenim els glaçons per poder jugar. He posat una safata perquè com l'aigua s'anirà desfent, sí? Doncs aleshores que quedi dins la safata. Després, una altra cosa que us volia comentar és que si teniu alguns elements translúcids per poder jugar amb els recipients, si no, no passa res, Amb el que tingueu per casa, ja ho sabeu, que no, mira, posarem un altre color, que no passa res, vale? Aleshores aquí aquest glaçó, a veure quanta quantitat d'aigua fa, vale? Ens esperem i observem, sí? O aquest glaçó que és més gran, a veure quina quantitat d'aigua, d'acord?